a xerrar una mica d'aquesta Ràdio Esplà. M'ho de dir d'entrada d'on neix, perquè no sé si és una idea completament vostra, és un projecte també compartit. D'on neix aquesta Ràdio Esplà? Això és ell, és que ho pot explicar millor. És un projecte compartit, perquè tres dels fitxatges que varen iniciar junt amb jo i altres tres companys, tots estem a Ràdio Esplà, són en Joan i dos més, que són en Pet Toni i en Guillem, que tenien un petit podcast ja a nivell local, a nivell llubí, a YouTube. Sí. Aquell famós podcast. I clar, arrel d'això van ser els primers que vaig anar a cercar quan se m'ha sorgit es poder fer aquest projecte, que és un projecte europeu duit a terme a través del cos europeu de solidaritat. Per tant, a partir d'una idea igualment hi ha un suport, entenc, per part d'aquest projecte europeu, no? Aquestes ajudes a nivell europeu. I va ser això, junt amb ells, escriure un projecte bastant llarg, que va ser perquè te demanen Clar, són subvencions, no? Per tant, ho de detallar tot. I a partir d'aquí vàrem decidir muntar en petita escala un petit estudi. Inicialment sí que volíem ser ràdio, però clar, trobar radiofreqüència lliure a Mallorca és pràcticament impossible. I per això vàrem tirar també cap a un mitjà com és YouTube. Perquè els joves ho segueixen més que la ràdio, les coses com són. La meva generació encara sí que ha tocat ràdio, però ja està, mitjans de comunicació de tota la vida no és que s'hagin perdut, simplement que s'han derivat. I va venir un poc a teixir, cercar gent que pogués empènyer el carro amb jo. Per tant, aquesta primera idea era només de Llubí o no? Ja volíeu fer aquesta xarxa de Mancomunitat d'Esplà? Inicialment volia ser ja d'Esplà. El problema ha estat un poquet que pensant que el Covid no duraria tant com està durant, que seria tot més curt i seria tot més senzill també. Però al final només som joves de Llubí, ara per ara. És veritat que estem en contacte amb diferents localitats, hem fet bastanta pinya amb diferents creadors. Un d'ells va venir per aquí fa poc, també. Qui va ser, mem? Caso Rac. En Caso Rac, sí. Toni Rac, i tant. I clar, al final és això, tots són petits creadors. Camiseta que du, que Parisio Productions, un altre creador de contingut a les xarxes. Clar, aquesta camiseta chicken skin, no? De pell de gallina. Exacte. Bé, entre tots fer xarxa, no? Entre tots hem de fer una mica de xarxa. Sí, i ara que som aquí, potser també podem aprofitar per si qualcú mos escolta que se voldria sumar al projecte de Ràdio Esplà, simplement a través de les nostres xarxes socials, que se poden contactar amb nosaltres, que és completament lliure, i és que li faci gana i tingui alguna cosa a portar, doncs de puta mare. Perquè, clar, com funciona? Jo sé que en aquest no és un programa en si, és un conjunt, és un espai on hi ha molt de programes, perquè hi ha Paradís Rural, Divagant Arreu, Sofà de Casa Padrina, Creadors illencs, gastronòmicament xerrant, hi ha de tot. Un batiburrillo aquí. Conta'm en què consisteix cada un d'aquests programes, perquè varien molt, ja és un pastítol, un en l'altre. És un popurrí que anem sumant sempre. El darrer que han creat, el darrer és un biòleg de Llubí, també, en Sebastià, que ha decidit fer caminatura. Que avui havia de venir, però té Covid. Sí. S'ha hagut de confinar. No, sí. Això ja passa, en sí, va demanar menys si Ràdio Esplà li pagava una bombolla de queixes protectores, però no tenim tant de... No va anar bé. No tenim tant de duros. I això, cada un dels programes. Aquest home és un poc l'artífice d'aquests programes, junt amb altres, però... Sí. Jo la meva faig és d'humor. Per exemple, aquest Sofà de Casa Padrina, què podem esperar d'aquest Sofà de Casa Padrina? Sí, el Sofà de Casa Padrina és el programa que jo estic més involucrat, juntament amb dos companys meus. Bé, ara de partir de la segona temporada, que comença ja d'aquí poc, encara no tenim fetge, però d'aquí poc, 2 setmanetes. Ara ja el duré tot sol, perquè els meus dos companys s'han hagut d'anar a estudiar fora. I, bueno, aquest programa principalment el que feim són entrevistes, és com un late night, diguéssim, és un poc com una resistència, però molt cutre. Un intent de resistència, podem dir, no? D'aquest programa Estrella Movistar, un intent de... Exacte, però si fossin la resistència tot mos entrarien en altres, vull dir, no resistirien res. És una casa vella, que li diuen Casa Predina, que és casa seva Repredina, i hem penjat un teló en vermell, ja faig un pot de monòleg, i llavors entrevistam a qualcú mitjanament famós. I per això entenc que ja hi formen part com a convidats moltes d'aquestes persones que creen altres continguts. En Parisio, ara pròximament d'un gent un poc més de catxer i tot. Com et sentiran, Lluca? Bé, és igual. Jo t'estimant molt, malament, no tinguis catxer. Vinga, anem a escoltar algunes píndoles, alguns exemples d'aquesta Ràdio Esplà. Anem que escoltam el primer exemple. Tu com vas començar dins tot aquest mundillo? Com record, el meu quinto de 8 anys, jo vaig decidir, tu tens un grup, jo poner música
dels ordenadors, el virtual, bueno, ens ho retolí d'un puesto a l'altre. I aquí, m'han convidat a l'escriptor de Gineu i així va ser una roda, per un dia, va ser una roda. Llavors em va ajudar molt també el DJ de Gineu, que és en Petrònic, que és com el meu papà de la música, i me va dir com havia de mesclar, com ho havia de fer. Mem, aquesta entrevista forma part de Sofà Casa Padrina. Explica-mos qui és aquest entrevistat. Això és en Biel Castell. En Biel Castell, jo crec que quasi tothom el coneix, és un dels DJs més influents de lo que és el Pla de Mallorca. És mig jubilem i Sinabé. I quin és el nom artístic? Biel Castell. Biel Castell. O sigui, li podien dir el David Guetta del Pla de Mallorca. Exactament. No sabia si tenia un nom així... No. Biel Castell. No l'han de comèdia, Biel Castell. Perfecte. I és un tio que vulgui no vulguis, quan les coses estaven normals, pre-Covid, ell anava a totes les festes del Pla de Mallorca i hi havia en Biel Castell. Ja venia en Biel Castell, és sinònim de festa i que la gent... Clar, i aquí contava els seus orígens, no? Em pots escoltar? Aquí contava els seus orígens, que ell va començar com tothom, pitjant en so virtual DJ i com a afició, i tira, pues, jo me'n recordo quan jo tenia 18 anys, que van fer els quintos de lloguer, li vaig cridar en Biel, vens, que cobriràs? No, una botella de ron i dur de Coca-Cola. I ja va bastar. I va començar així. Així va ser nosaltres també. Sí. Quintos del 92, Biel Castell en sessió. I això de Sofà de Casa Padrina, per exemple, un altre títol que m'ha cridat l'atenció, que és Divagant arreu. Què hi ha aquí en aquest Divagant arreu? No han pogut venir cap dels dos, tots dos feien feina. Aquests són en Sebastià Lomà i en Andreu Ripoll. I Divagant arreu, com ho diu, xerren de qualsevol tema que els hi sorgeix 5 minuts abans de començar a gravar. O sigui, improvisació total. Un petit guió i a divagar. I jo crec que en el de gastronòmicament xerrant, aquí jo espero qualque recepta de la padrina o no? És a dir, va per aquí la cosa o com... Bueno, això és un programa que en principi crec que només té un capítol ara per ara. Ara per ara. Sí, que és un taller d'herbes que varen fer lloguer. Sí, varen fer un taller de com fer herbes dolces i això, i ho varen gravar. Volguem partir aquesta iniciativa, però ara de cara d'aquest any, en principi se faran moltes més coses. Sí que volem incorporar receptes antigues de predina. Tampoc jo també he estat un poc cuiner i també me fa ganes fer 4 receptes així un poc antigues per fer arribar a la joveneta a través de YouTube aquelles receptes que tenen tanta cultura. Aquesta ràdio és pla, a part d'aquest tot d'humor que li donau i una cosa així més distesa, entenc que també serveix com un espai de memòria oral, no? No sé si vols fixar amb això, també. Correcte. És l'intenció principal d'aquest projecte. Crear un poquet, un contingut que quedi ja guardat per les futures generacions, poder veure què se feia abans. I és un dels projectes que tenim ara de cara en aquest nou inici de curs, que ja ha començat, però encara no se pot fer, que és juntar gent jove, primari, amb gent major a les residències, que és que ells mateixos seran els encarregats de dur a terme aquestes entrevistes a la gent gran i que els expliqui un poc com funcionava tot abans. Clar, o sigui, combinar aquestes dues generacions a veure i és una cosa que estem encara un poc pendents de que se calmi un poc tot per poder-ho dur a terme. Explicaves això abans en el principi, Pere Joan, que intentava a través d'aquest format de YouTube explicar o transmetre el que mitjans tradicionals, diaris o revistes de premsa local no aconsegueixen, no? O sigui, en què creus que se diferencia? Quin avantatge té el format de YouTube? A part de que, efectivament, arriba gent jove, en quin avantatge juga amb aquest format més tradicionals? El format de YouTube ara ja no és tant com abans, perquè ara ja hi ha aquesta a la carta, i B3 ho mou molt, això, i al final YouTube és una cosa que tenia abans, damunt els mitjans tradicionals, que era que ho consumeix quan jo vull. I això és molt important al final, perquè els joves pareix que no tenen temps mai per res i ho volen ara, ja. Clar, i un poquet d'això. I sí, adapta. Vinga, més exemples d'aquesta ràdio Esplà. Anem a escoltar una nova reflexió o una corolla d'aquestes vostres. Anem quin exemple trobam. I avui ja ens trauria per un xaval d'això. El concepte torrada a Palma. Barbacoa, diràs. Una torrada. Ja no som d'esperar que una torrada amb salsitxa i hamburguesa no d'una torrada, d'una barbacoa. Però t'has d'imaginar que aquesta gent, vull dir, que fan? Tenen el seu balconet, compren una d'aquelles barbacoas ja prefabricades d'un Perú que no t'hi cap ni una llesca de pa, no t'hi cap res. Passa la compra de pa allà en el balconet i terrassa, ja fan festes. Realment jo amb això, en el lloc ho en veig, perquè dic, mira aquesta gent, en poc fa molt. En poc som feliços. Nosaltres, que... Han de diferenciar, no és el mateix una torrada a Palma que
una torrada de manco en el pla, no? Perquè Bueno, sí, jo vull començar aquest tema dient que del campo per avall tot península per jo. Sí, o sigui, tu ja és així, eh? No, és broma. És broma, però no és broma. No ho sé, jo, per exemple, quan van començar el projecte de Ràdio Esplà, també volia... Perquè de vegades me fa un poquet de ràbia, entre parèntesis, que és que el Pla de Mallorca de vegades pareix que no existeix davant molta gent. Està com en terra de ningú, no? Exacte, pareix que està en terra de ningú. Pareix que Mallorca només és vorera de la mà, els 4 hotels i els 4 guiris, tot inclòs, i després Palma. Pues no, el Pla de Mallorca són 14 municipis que feim una mancomunitat, que són pobles petits, però que és allà on realment hi ha la cultura i la gastronomia de Mallorca. Clar, sí. Tu creus que també altres comarques? Altres comarques, sí, per exemple, també Inca, Manacor... Riguet, jo són d'Esplà, també, vull dir, són de vostres. Vull dir que ara no apareixi que vull dir defensar les altres comarques, però vaja, no, n'hi ha més. Que així són. Jo és que ja són de Palma, ja quan heu xerrat de la torrada de Palma jo ja no sé ni per on començar, però bé, me defensaré de qualque manera. El que sí que veig és que, per tant, hi ha un orgull d'Esplà i el Manco intentau promoure-ho amb tot el que hi ha darrere, no? Tota aquesta cultura que hi ha darrere. Bueno, jo quan he dit Esplà me volia dir tot el que és Mallorca d'interior. Molt bé, Riguet també. Me rechino tant, però... Llevant, també. Sí. Mitjorn. Sí, però al final, un dels primers programes que varen fer ells, que bàsicament entrevistes a peu de carrer, era anar a ensenyar un poquet això a la gent d'Esplà, perquè els mateixos nosaltres no sabem ni quant de municipis hi ha dins aquest pla de Mallorca. Això és vera. I ho vàrem veure, en la tercera que entrevistàrem se va veure, que coneixen és que són colindants, limítrofs amb ells, i ja està. I clar, al final hem après molt nosaltres darrere s'anar a fer preguntes en aquesta gent. I això, hi ha orgull, sí. Tots els d'Esplà troc que senten aquest orgull i aquesta que perteneixen a la mancomunitat. Jo, per exemple, Porreres i Montuïri no ho pensava mai. Bueno, ja, però l'acceptam perquè són d'Esplà. Sí, són nostres i ho volen de menjar. Com està reaccionant, per cert, la gent d'Esplà? És a dir, quina reacció estàu notant de tota la gent que descobreix aquesta ràdio Esplà? Hombre, positiva. Els missatges per ara són bastant positius. Nosaltres sabem que som cutres. És un cutre guapo, és un cutre de poble, que diria, i els missatges estan sent molt positius. No sou els primers d'aquests convidats que tenim que fan podcast que reivindiquen aquest orgull cutre. Jo no cal que m'agrada molt. Sí, no sou els primers. Si cal que dia tornem professionals, ho deixaré. Sí, ja s'ha perdut el que podem en el que tenim. I comentaves abans, perdona, Pere Joan, que no teníeu freqüència, és a dir, Llubí no hi havia tradicionalment una ràdio, no n'hi ha hagut mai. No, la Pobla... La Pobla sí, però la Pobla ja no és d'Esplà. No, ja no és d'Esplà. Tenen en compte que Llubí està dins la mancomunitat d'Esplà pel simple fet que és un poble petit i no té recursos suficients per l'autosuficiència en tema de bessures, de fems i aigua. Per tant, va haver d'adherir-se a una altra mancomunitat. Muro sí que ja té aquest poder. Té aquesta economia gràcies a plaes de Muro, la Pobla també la té, Santa Margalida a través de Camp Picafort, Llubí no tenia res, per molt que sigui el poble veïnat de tots aquests. Per tant, Llubí sempre, en matèria d'esports, hem estat més en la zona nord, però al final som d'Esplà de Mallorca per això, per veure tenir una comunitat més gran damunt. I no hi havia una experiència d'abans d'una ràdio, d'un podcast o en les vostres contrades? Llubí han tingut una revista, Sudol, però no hi ha hagut res més enllà d'això. Vinga, què tal si abans de tancar aquesta entrevista escoltam un darrer exemple d'aquesta ràdio Esplà? Vinga, preparats? Sí. El que és per nosaltres l'objecte més representatiu de Mallorca, per cada un. Això, tu te tocaria les porqueres contra el xiurell. I fer un poc de reflexió perquè tries és que tries. Ja ho tenc clar, ja. Ho tenc clar. Tries xiurell, perquè quan era petit anava a la Fira del Fang, a Moratxí, i les porqueres feien molt mal trobar. Perfecte. És una reflexió amunt, allà. Si no entres malament, en els entrevistats els plantegeu com quin és el seu objecte més representatiu, no? De Mallorca o... Sí, tenim una pissarreta. Sí, amb diverses opcions, diguem, no? Sí, també és molt cutre, això, si ho vols. Quines són les opcions? Bueno, ara no sé si me'n recordaré de totes, però bé, vam fer com el que ara se diu una guardbot, no sé si... Una eliminatòria tota la vida, encara que en modern d'ara mos diuen. I res, i a una pissarra teníem diferents eliminatòries, que eren les porqueres contra el xiurell, després teníem l'encimada, sé que teníem un trinxet, llavors teníem les cintes de lluc, llavors teníem... Què més teníem? Un fobiol, una ximbomba...
És que se fa difícil, Sí, si haguessin de triar-ne un, Margalida, no sé si Trinxet, Ximbomba, Encimada... Jo les cintes de Lluc m'agrada, Jo també m'agrada molt, soc molt fan. És molt típic, molt Sí. típic. Tenen aquella cosa especial, Pintura... Jo els educo en els cotxes. Jo també els duc a la furgoneta. Veus? Sí. Perquè no mos passi res. Sí. I damunt la gent veu que pensa que la furgoneta anava molt bé. Sí, no, però estan tornant aquestes cintes de Lluc. Han de tornar. I de Pere Joan i Joan Martorell, Pere Joan Gelabert i Joan Martorell, moltíssimes gràcies per aquesta visita. Supos, bé, ja ho he avançat, segueix Ràdio Esplà, quan poden començar a escoltar, a veure nou contingut? Més o menys jo crec que en 2-3 setmanetes... Màxim. Mitjan setembre intentarem ja tornar a tenir aquesta arrencada, s'està tornant a gravar tot. Començarà la segona temporada de Topa Casa Predino, i bueno, esperen que els agradi. Moltes gràcies. Beníssim, gràcies per aquesta visita. Gràcies a tots. Una abraçada, gràcies.